Durant els dies de l'Aplec sempre és característic que els collistes acabin remullats per les batalles d'aigua dels més menuts, però enguany hi ha hagut un factor extern, la pluja. Malgrat això, l'activitat del dissabte no s'ha aturat. Llàstima del temps, però bueno, és igual, aquí plogui, nevi, el que sigui, aquí estem perquè tots som superaplequeros. Totes les colles han organitzat activitats dins de la seva parcel·la abans de començar a cuinar, que enguany ha predominat els caragols a la gormanda, per damunt dels de la llauna. Tipo la gormanta, perquè claro, com que som quasi 300 persones és impossible fer-ho d'una altra manera, perquè a la llauna seria impossible. I després de dinar, els primers concerts per començar a preparar el segon dia de festa.